Soc Miquel Guardiola, soc el responsable de l'àrea de socialització de l'IPES i avui vaig a fer una explicació sobre l'origen de la tecnologia lítica, és a dir, de les eines de pedra. L'IPES és un centre d'investigació en prehistòria. IPES vol dir Institut de Paleoecologia Humana i Evolució Social. Per què aquest nom tan complex? Perquè ens dediquem a estudiar diferents aspectes de la prehistòria, no només les eines o les restes òssies dels nostres avantpassats, sinó també com era el clima, quina fauna hi havia, etc. Això es fa perquè no es pot conèixer bé la vida dels nostres avantpassats si no coneixem tots els aspectes que l'envoltaven. Avui vinc a fer-vos una xerrada que té l'ajuda de la Fundació Espanyola per a la Ciència i la Tecnologia, i això ens permet anar a centres a fer explicacions sobre prehistòria intentant fer activitats divertides però que presenten o recolzen el vostre itinerari escolar. Avui vaig a parlar-vos una mica de com era el tema de les eines de pedra. Molta gent té la idea de que les eines de pedra en realitat pobrets feien el que podien. En realitat hi ha pedres que tallen més que els nostres ganivells d'avui en dia, és una cosa que ara després veurem. Però en un primer moment el que es fa sobretot és utilitzar còdols de riu. En realitat utilitzaríem qualsevol tipus de pedra, però nosaltres tenim la facilitat de trobar amb més freqüència les eines de pedra dipositades en les vores dels rius, perquè els sediments dels rius van cobrint-se i per tant permeten que algunes parts de sediments antics es preserven. I allí molt sovint trobem eines de pedra. Doncs ara vaig a mostrar-vos una mica com fabricaven les eines de pedra. Per això vaig a utilitzar una quarsita que ve d'Atapuerca, del riu Arlanzón, que és un dels rius on se subministraven els hominis d'Atapuerca. Però vaig a utilitzar-lo ara per exemplificar les primeres indústries de la història. El tema de determinar quants anys té uns ossos o unes pedres no té res de fàcil. De fet, sabeu que n'hi ha diversos sistemes, molts d'ells químics, etc. Però el més utilitzat és el coneixement de la fauna que envolta aquestes indústries. No sempre apareixen ossos d'animals al costat de les eines de pedra, moltes vegades perquè no se conserven, altres perquè simplement no se van dipositar junts. Per tant, és molt difícil la datació. Respecte a les eines de pedra més antigues del món, les més aprovades i recolzades per la majoria de la comunitat científica són Bocol d'Ora 1 i Cadagona, que són dos jaciments que estan al sud d'Etiòpia i que tenen una datació d'entre 2,6 i 2,7 milions d'anys. Després hi ha un altre jaciment que es diu Lomekwi 3, que està en Kènia, i que se va presentar fa uns 7 o 8 anys i que se va presentar amb una datació de 3,3 milions d'anys. La qüestió està en que ningú discuteix que les ascles, les eines de Lomekwi, estan fabricades per als humans. El problema és la datació, i aquí tenim un problema que de moment no ha estat acceptat. Així que entre 3,3 i 2,6 milions d'anys les primeres eines del món. Com ho feien? Doncs simplement el que feien era agafar un còdol, com a martell, que des de l'arqueologia l'anomenem percussor, i això seria un còdol de riu. I simplement extracció d'una ascla per a poder tallar. Aquesta ascla ja té una capacitat de tall. Vaig a veure si en puc treure una altra una mica més bona.
esta pedra té estrats, no és d'una qualitat extraordinària, però cap problema perquè ja genera ascles amb les quals puc tallar la carn. Bàsicament és el que utilitzaven i el que més buscaven. D'acord? Doncs, una vegada aconseguien una ascla, la utilitzaven per a tallar la carn. Els escenaris on trobem les primeres indústries normalment solen ser al voltant de cursos fluvials, rius, normalment, i normalment associats a restes de fauna. Això segurament, el que pensem és que aquesta gent utilitza i fabrica les eines en els llocs on li fan falta, és a dir, improvisen bastant amb les roques que n'hi ha al voltant, almenys al principi. Fa més de 2 milions d'anys. Hem vist una extracció simple d'un ascla amb una capacitat de tall, però heu vist que jo he utilitzat un còdol bastant gran, un còdol de riu bastant gran. La diversitat de roques que n'hi ha al món ha fet que els humans s'hagin adaptat a diferents tipus de roca. Hi ha diferents mides de roca. Per exemple, aquí tinc un bloc de quars. En Àfrica de l'Est és una de les roques més utilitzades, junt amb el basalt, per a la fabricació d'eixes primeres ascles. El quars és una roca, en aquest cas, com podeu veure, és una roca amb moltes fibrositats i molts plats de fractura que impedeixen que tu puguis fer exactament allò que vols. Però sí que te permeteixen, si no tens un altre tipus de pedra, el aconseguir ascles tallants. Com aquesta. D'acord? Aquí tenim una ascla de quars i amb això ja podríem tallar la carn. Aquests escenaris que jo comentava són escenaris on normalment hi ha megafauna, és a dir, grans animals. Per exemple, les indústries més antigues entre les indústries més antigues que se coneixen en tota Europa tenim un jaciment tarragoní a la Canonja, el jaciment del barranc de la Boella, un jaciment on s'han trobat restes de Mammuthus meridionalis, que és un elefant avantpassat dels elefants actuals, que era bastant més gran que els que tenim avui en dia i amb un aspecte més semblant als dels asiàtics, no tant als dels africans. Allí s'han trobat restes d'eines fabricades amb els propis còdols que portaven el seu dia, que deixaven la llera al riu Francolí, i agafaven de tot tipus de litologies, des de quars, sobretot esquistos i corneanes, i també sílex. En menor quantitat també es pot trobar un poc de quarsita, però normalment el que més trobem són esquistos i quars i sílex. Aleshores, el que feien era utilitzar les ascles per a tallar la carn i segurament s'organitzaven, ja que aquests escenaris d'adquisició de carn, que eren les carcasses dels animals, eren escenaris bastant perillosos, perquè aquesta gent convivia amb hienes, lleons i altres animals que també lluitaven per la subsistència a través de l'adquisició de carn. Per tant, aquesta gent podia organitzar-se, aquests primers hominins podien organitzar-se, llançar pedres als depredadors mentre es aconseguien la carn i, mentrestant, organitzats, anar aconseguint ascles, passant-les a la companya, per exemple, i tallant la carn. Quan aconseguien la carn, normalment fugien d'aquests escenaris. Hem vist una mica la tecnologia més bàsica del mode 1, però hi ha un problema, i és que si jo estic en una zona on no hi ha roques de gran calibre, s'ha documentat una altra tècnica que es diu sobreinclusa, que és una talla per a poder extreure ascles de formats molt petits, com per exemple còdols
de quarsita tinc aquí, de mida molt, molt petita. Aquests còdols tenen el problema de que tu no pots tallar-los a mà alçada, com heu vist que feia, perquè són massa petits. Per tant, una de les tècniques que utilitzaven era recolzar la pedra sobre un gran bloc i colpejar verticalment amb un martell. El que feien era molt senzill. De fet, és un sistema de talla molt, molt, molt bàsic, que consisteix simplement en recolzar el còdol de quarsita sobre un gran bloc de pedra i colpejar verticalment. És una acció bastant perillosa, ja que per a compte. Bueno, provarem així. Aquí tenim. Com veieu, s'ha fragmentat de manera molt violenta, però ens permet extraure petites ascles, com aquesta, que ens permeten tallar la carn, simplement. Podeu veure que és una acció molt limitada, perquè depèn una mica també de la sort, entre cometes, de l'atzar, que puguem extreure una ascla de qualitat. Vaig a provar una altra. Aquí. Molt bé, doncs aquí tenim ja aquesta escalcària, és un altre tipus de roca molt freqüent, i tenim ja també una capacitat de tall important en aquesta bona. Com deia, ja apareixen alguns conceptes com és el de revifat o enduriment del tall per a altres tasques. El que feien era colpejar amb una pedra més petita a la vora i tenien un tall més fort, per exemple, per a tallar coses com fustes. Ara simplement volia mostrar-vos la capacitat de tall del sílex, perquè molta gent té la idea de que els prehistòrics, pobrets, feien el que podien amb una pedra qualsevol i allà que tardaven una estona en fer-lo. En realitat el sílex, per exemple, un ascla que he tret d'aquí de l'escombro, podeu veure que ja de per si se nota que té una capacitat de tall molt important, però vull que ho veieu. Aquí teniu fins a on pot arribar a tallar el sílex. I després tenim l'obsidiana, que encara té un nivell de tall més alt. Aquí tinc alguns fragments, aquí tinc un ascla que es veu bastant bé el nivell de translúcid, que és material molt especial, un material volcànic, i aquí tinc unes fulletes que he tret a posta per a poder fer la demostració de tall de l'obsidiana. I simplement per a que veieu que en realitat hi ha pedres que poden arribar a tallar més que la majoria de ganivets que tenim a casa, inclús l'obsidiana. Ara veureu. Això és impressionant perquè té una capacitat de tall increïble i, de fet, l'obsidiana està considerat un dels materials que més talla del món. El material que més talla del món, perdó. S'han fet experiments i s'ha vist que, en realitat, les fulles d'obsidiana poden arribar a tallar 10 vegades més que un bisturí de cirurgia.